Marquès, de viure amb por, perquè la revolució serà feminista o no serà! Es fan la vida impossible, sos per intentar tornar a viure festes i festes plenes de violacions. Unim-nos totes contra l'agressor. Festes i festes plenes de violacions. Unim-nos totes contra l'agressor. Que una societat que no és possible de res, diners, valents, combatives. Nadie no te calles, tú no eres responde de res. Valentes compatibles, tomen a una, tomen a tope de res. Digues, valentes compatibles, la solució és el feminisme. La justicia salvebar, la brutalitat, la control, el patriarcat, d'aquesta democràcia, amb una poca gràcia, era molt perfecte, eixim totes al carrer, tot a feminisme, dins del capitalisme, el masclisme, és terrorisme, voy a feminisme, dins del capitalisme, el masclisme, és terrorisme. Festes i festes plenes de violacions. Unim-nos totes contra l'agressor.